Els homes ens hem de comprometre clarament per erradicar la violència masclista en tots els vessants, ja sigui física, verbal, sexual o psicològica. Hem de reflexionar sobre per què hem arribat a admetre la violència com una cosa quotidiana i inevitable dins del nostre món. Una violència que té el seu suport en uns sentiments de superioritat, força coercitiva per resoldre conflictes, dominació o desconsideració cap a les diferències de tota mena, com són les de sexe, raça, classe, culturals o d'orientació sexual, entre d'altres, que generen tota una organització social que va modelant de manera soterrada la nostra pròpia personalitat violenta com si fos una cosa pròpia de la nostra naturalesa. Rebutjar la violència no és un simple no. També és una mirada interior per detectar quina estructura personal tenim dins nostra, perquè acceptem com inevitables certes conductes d'opressió i sotmetiment a les nostres relacions amb les dones. Relacions que portem després a les altres relacions socials. No només ho hem de detectar per desmuntar-ho, sinó que alhora hem de buscar altres valors que facin de la violència una expressió a anar extingint. Volem construir així una alternativa a l'ordre mundial que ens governa. Una mirada interior ajuda a detectar aquest privilegi malsà que ha fet que els homes ens desentenguem de les cures per delegar-les en les dones. I això ens produeix una pèrdua de valors com a éssers humans. Perquè quan parlem de cures, parlem d'una sèrie de valors com l'empatia, els afectes, les autocures, la comunicació no violenta, el compartir i assumir les vulnerabilitats. Es tracta d'uns valors que ens uneixen en xarxa, una xarxa on les relacions horitzontals predominen i que fan possible un diàleg obert a partir d'una escolta atenta per trobar un consens en els conflictes i en la protecció de la natura que ens nodreix i que possibilita la vida. Educar-nos en aquests valors és una forma de transformar una masculinitat que es troba totalment esbiaixada i mutilada. Una masculinitat que ha fet possible un món on l'opressió, la dominació, semblen inevitables. Una masculinitat allunyada de la cura de la vida. Una masculinitat investida d'insensibilitat. Per això, parlar de transformació de la masculinitat masclista i patriarcal ens porta a una corresponsabilitat, no només d'aquelles cures més directes, sinó també de la cura de totes les comunitats i, per descomptat, del planeta que habitem. No hi ha estranys, contraris o enemics en un nou projecte d'home, sinó una comunitat de diferències que ens respectem i s'entenen i que procuren una vida digna per a totes les persones. Diem sí a la cura de la vida per desmuntar una estructura de violència en el nostre interior. No n'hi ha prou amb unes simples reformes, perquè les reformes que els homes hem fet al llarg de la història han deixat intacta l'estructura de violència, perquè són reformes en una estructura patriarcal, on els valors d'una masculinitat masclista segueixen intactes. Necessitem projectes de canvi, sempre que tinguin com a objectiu últim un paradigma nou on la cura de la vida de les persones sigui l'eix d'un nou ordre social, on la protecció del nostre planeta estigui per sobre dels valors del mercat capitalista, un nou ordre social on la incorporació dels valors de la cura ens portin a imaginar un nou marc econòmic, polític i social, i fins i tot ens porti a replantejar-nos què significa estimar, perquè fins i tot la paraula amor en una estructura de violència es troba desfigurada, fent que el maltractament masclista es nodreixi i es justifiqui en ella. La incorporació dels homes. La incorporació dels homes en el món de les cures faria emergir un altre concepte de masculinitat des d'on podríem entendre que el feminisme radical no és ni més ni menys que la construcció d'aquest nou ordre social alternatiu a l'actual. Només en aquest nou ordre els conceptes de justícia, ètica, humanista i pau ens portarien a una veritable igualtat entre tots i totes. Volem compartir amb les dones aquesta revolució conjunta que faci possible que tot ésser humà
pugui viure amb dignitat i que la conservació i regeneració del nostre planeta siguin possibles. El no a la violència masclista no és només el crit d'una manifestació d'homes que ens reunim el 21 d'octubre, sinó també un compromís de canvi personal. Sense aquest treball personal de canvi, el nostre no a la violència és un simple rentat de cara, una forma d'agonisme que ens renta la consciència, però que ens fa poc fiables. La manca dels valors de les cures en nosaltres, els homes, ens fa insensibles davant els horrors que la violència ens mostra cada dia, perquè els considerem inevitables i per això des del silenci els justifiquem tantes vegades. El filòsof i sociòleg Antonio Campillo posa en valor una concepció teòrica de Hannah Arendt que defineix aquell món que desitgem amb aquestes paraules. L'enllaç que sustenta la comunitat política no és la violència armada, ni la necessitat econòmica, ni el parentiu ètnic, ni la interdependència funcional. El veritable suport de la comunitat política és l'amor al món i als altres. És la felicitat pública que s'experimenta en construir, amb la pluralitat de la gent diversa, unes institucions comunes per cultivar l'amistat cívica. Aquesta amistat cívica o política és un fi en si mateixa i no està subordinada a cap altra finalitat, perquè és la manera més humana d'habitar el món i compartir-lo amb els altres éssers vivents. Gràcies. Gràcies per la vostra presència, que obre una porta a l'esperança. Esperem i desitgem que els 21 d'octubre futurs siguem cada cop més els homes compromesos contra aquesta violència masclista, més corresponsables amb el respecte a la vida, que cada dia renovem aquest compromís, que sigui cada dia un 21 d'octubre. I gràcies a vosaltres, dones, que ens acompanyeu aquest dia. Sou testimonis del nostre compromís i esperem que recuperem la vostra confiança per poder caminar junts en aquest feminisme que cerca un canvi social regit per aquesta ètica de vida, la igualtat entre els éssers humans en un món on la vida, on la violència només sigui un record del passat. Prou violències masclistes! Prou violències masclistes! Prou violències masclistes! Prou violències masclistes! Prou